I encara al litoral de la comarca, Cubelles ha instal·lat unes passarel·les flexibles per facilitar l'accés al bany de les persones amb mobilitat reduïda. El bany assistit es troba al costat dels punts de socorrisme de la Platja Llarga i de la Platja de la Mota de Sant Pere. Era una reclamació de l'Associació de Minusvàlids Físics de Cubelles que permetrà millorar el trasllat de les cadires amfíbies perquè redueix l'espai entre la passarel·la de fusta i l'aigua i fa més fàcil el desplaçament de la cadira amfíbia, enllaçant el punt d'assistència amb el mar. És una iniciativa molt necessària durant els mesos de juliol i agost, perquè hi ha una afluència continuada de persones que utilitzen aquest servei. I és que Cubelles acull col·lectius d'altres municipis perquè compta amb platges inclusives com aquestes. La idea és facilitar la feina tant al nostre servei de socorrisme i alhora totes les persones que puguin necessitar d'aquest servei, que cada vegada i cada any puguem anar-ho millorant. En aquest cas, el que hem fet aquesta vegada ha sigut ampliar amb el que es coneix com flexipassarel·la, que és un pèl més ample que la passarel·la de fusta que tenim, i amb això creem un pont entre la passarel·la de fusta que ja teníem i la separació que hi havia amb l'aigua era bastant gran, era una reclamació que ens havien fet des de l'associació Amico d'aquí de Cubelles i que vam mirar de donar-li suport, i aquest any finalment hem pogut complir amb l'objectiu, que és connectar des d'aquí al punt d'assistència fins a l'aigua, que la cadira amfíbia pugui arribar el més fàcil possible.